A la Superliga també hi ha hagut ració doble aquesta setmana, però sens dubte ens quedem amb la jornada d'ahir. Ple català, victòria del Barça de prestigi al camp de l'Atlètic de Madrid, 0-1. Golejada de l'Espanyol davant del Reocín, 10-1. I victòries també del Sangre a València i sobretot la victòria de l'Estartit, que es va carregar al Rayo Vallecano. L'Estartit necessitava una victòria monumental com la d'ahir per omplir-se d'una confiança que semblava haver perdut durant la primera meitat. Ja va quedar clar que les noies de Rafael Gil afrontaven el maig amb la mentalitat adient, sense sentir-se en cap moment inferiors al Rayo Vallecano. Les accions de Natàlia Pablos van trobar sovint resposta per part de les davanteres empordaneses i l'Estartit no es va ensorrar ni tan sols després d'una recta final del primer temps que podia fer pensar en un guarisme diferent. Natàlia Pablos, amb aquest golaç, va situar el 0-1 al marcador i abans del descans va estar a punt de fer el segon, però de forma incomprensible, el Vita va enviar fora la pilota que havia escopit el travesser. L'Estartit va saber interpretar que tot plegat potser eren només signes positius i va acabar capgirant el marcador en un inici de segon temps fulgurant. Amb molt d'esforç, Carla Puiggròs va igualar el partit en el segon minut de la represa. Un dia perfecte per estrenar-se a la primera divisió femenina, igual que per a Tània Martínez, que amb aquest cop de cap en el 53 establia el 2-1, que ja seria definitiu. Com era d'esperar, al final no va ser tranquil, però ahir estava escrit que l'Estartit mereixia el seu dia de glòria. En algunes ocasions al pal i en d'altres una Esther Sullastres encertadíssima van permetre que l'equip de Rafael Gil pogués fer ahir festa grossa davant del seu públic. Tercera victòria consecutiva d'un Sant Gabriel que va obrir el marcador en el minut 15 quan Marta Cubí va aprofitar una centrada d'Esther. Ja en la segona part, Esther marcava el segon després d'un xut llunyà i a un quart d'hora al final Marta Cubí repetia la mateixa jugada del primer gol. En aquesta ocasió marcava el tercer pel Sangre. Per acabar de rematar el pòquer, Cristina en el 82 situava el 0-4 després d'aprofitar un contraatac. Tot i la victòria, paradoxalment, Pedro Martín no estaba del todo satisfecho. Eso no significa que no valore la victoria, por supuesto, pero no hemos estado demasiado bien. Me da la impresión de que hemos estado como cansadas, las jugadoras más rápidas y con más chispa, en ningún momento han podido irse. Amb aquesta victòria, les de Sant Adrià se situen al mig de la taula amb 12 punts.